Avui estem reunits aquí uns 110 professionals de la producció i altres agents del sector audiovisual i som aquí per crear xarxa i enfortir els lligams de la producció audiovisual catalana. Volem agrair especialment el suport del Festival de Sitges, de l'Ajuntament de Sitges, de Piaf, Ejeda i de l'ISEC per donar suport a aquesta incubadora pionera. Moltes gràcies. Aquest any seguim amb la voluntat de millorar en termes de sostenibilitat i durant el dia d'avui mesurarem l'impacte de l'empremta de carboni que implica celebrar aquesta jornada. Us recordo que al llarg del dia ens podeu etiquetar a les xarxes amb el hashtag CoixinetPMP25. Doncs ens podeu etiquetar a les xarxes, repeteixo, amb el hashtag CoixinetPMP25. Moltes gràcies. Ara, si us plau, us demano que donem una càlida benvinguda al representant de les entitats organitzadores que ja són a l'escenari. Lamentablement, l'Edgar Garcia, director de l'Institut Català de les Empreses Culturals, no ha pogut venir avui i en representació de l'ISEC es troba entre nosaltres Laia Cirera, responsable de gestió de l'àrea audiovisual. I és la Laia? Està aquí. Molt bé, Laia, gràcies. Molt bé, doncs ara dono pas ja i dono la paraula a Eva Fontanals, presidenta d'APAC, Productors Audiovisuals de Catalunya. Hola, bon dia. Hola. Se sent? No. Hola, bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Benvinguts. Estem molt agraïts que un any més estigueu aquí. És la 11ª edició d'aquesta incubadora i any rere any s'ha anat consolidant i hem tingut cada vegada millors resultats gràcies al suport de tots vosaltres. Vull agrair molt el suport del festival, de l'Ajuntament de Sitges, de l'ISEC, i de tots els que ens fan costat perquè això continuï endavant. És una incubadora pionera perquè és una incubadora de productors. És a dir, el que intentem és productors novells, emergents, que comencen, donar-los suport perquè tirin endavant els seus projectes i perquè es consolidin com empreses de producció que puguin funcionar per si mateixos. Jo volia també dir-vos que aquest any, i ara parlaré després una miqueta en anglès, aquesta tarda fem un foro de coproducció fantàstica amb Llatinoamèrica. És un foro que hi havíem estat portant de forma online i així en altres àmbits i que finalment el fem aquí. Està tenint moltíssim èxit i moltíssima inscripció. Ho dic perquè si algú té algun projecte que vulgui coproduir amb Llatinoamèrica, que sàpiga que existeix això i que sempre serà el dia del PMP a la tarda. So, for this afternoon we have this co-production forum with LATAM for Fantastica projects. If you are interested, please come here at 5. All the rest of the session this morning, it's local. Will be conducted in Catalan, so you cannot follow it. I'm so sorry. Ok, moltíssimes gràcies i benvinguts. Res més a dir. Donem la paraula ara a Mònica García Massaguer, directora general de la Fundació Sitges Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya. Moltes gràcies. Gràcies. Benvinguts en nom del festival i sobretot de l'equip d'Industri. Aquest és un dels bebès que va sortir ja fa 11 anys i vam dissenyar plegats. Penseu que en aquella època jo acabava d'aterrar al festival i es feia pràcticament només una conferència sobre el sector o dins del sector. Llavors, el poder començar a dir què podem fer perquè la indústria es posi en contacte i passa molta gent pel festival. Sempre s'han produït aquest tipus de contactes més informals i la idea era aprofitar
perquè el networking tingués un lloc de trobada realment consolidat. I 11 anys després, aquí estem. De fet, el festival sempre diem que es distingeix per dues coses, és la recerca del talent i aquest valor de comunitat. Fa uns dies estava parlant amb una productora, que segur que coneixeu, l'Alba Sotorra. Amb ella ens vam trobar per casualitat en una... Jo treballava abans en Catalan Films, la vaig portar cap a Guadalajara, allà va trobar altres persones i d'aquí va començar la seva trajectòria. O sigui que les persones que teniu al vostre costat, que poden acabar sent els vostres mentors oficials o poden ser aquells mentors improvisats, aquells contactes que semblen que són per atzar, acaben definint gran part de la vostra trajectòria. Heu arribat aquí amb una voluntat, que és precisament donar un pas endavant en la vostra professionalització pels més novells, i pels que ja esteu sèniors, doncs teniu la generositat de compartir aquest coneixement, aquest roadmap del que és la professió. Altres anys sempre ho dic d'una manera molt positiva, de que bé aquest intercanvi. Considero que és el mateix esperit, la mateixa actitud, però també és cert que esteu en una etapa molt complicada. És una etapa en què la innovació tecnològica, la posició de la inversió, tot està present, tot es sap, però tot costa moltíssim. Per tant, tenir el suport d'un productor consolidat que sap què us podeu trobar pel camí és una cosa que no té valor. Aprofiteu les jornades, aprofiteu aquesta oportunitat, sobretot pels novells, perquè potser és la millor escola que trobareu. I aprofiteu els passadissos de Sitges, que d'aquí n'han sortit llegendes i espero trobar-los també algun any dins de les sales. Moltíssimes gràcies. I ara pren la paraula Albert Oliver Rodessent, regidor de Cultura, Hisenda i Contractació i de Promoció Econòmica, Comerç i Ocupació de l'Ajuntament de Sitges. Bé, bona tarda, bon dia, disculpeu, aquests ja són intensos, ja no sabem si estem al dematí o tarda. Jo, en nom de l'Ajuntament, us vull donar la benvinguda i ho he de fer també agraint a la PAC, al festival i a l'ICEC el compromís que tenen amb aquesta jornada. 11 anys, quan preparava aquestes breus paraules, caram, m'he fixat en la importància que té aquests 11 anys de compromís, d'aquesta capacitat que ha tingut el festival d'obrir-se i de programar totes aquestes importants activitats paral·leles al costat de la indústria i donant l'oportunitat als joves que siguin acompanyats i puguin tenir aquestes oportunitats amb el futur. I quan parlem de 11 anys, hi ha 4 dades que sí que m'agradarien destacar del que heu aconseguit, del que fins a on heu arribat. En aquests 11 anys heu connectat 268 productores, s'han medirat 150 projectes i 12 produccions d'incubadora han aconseguit produir-se. Bé, jo crec que això és el que avui cal destacar i dir-vos a tots vosaltres, els que sereu protagonistes, insistir, com deia la Mònica, que aprofiteu aquesta oportunitat i que formeu part també d'aquestes xifres que demostren la importància i la il·lusió que ens fa a Sitges rebre-us dintre del marc del festival i potenciar i estar al costat de tots vosaltres. Gràcies. Moltes gràcies per acompanyar-nos i moltíssimes gràcies pel vostre suport. Us recordo a tots els altres que ens podeu etiquetar a xarxes amb el hashtag coixinetPMP25. Molt bé, el Producers Meet Producers té com a objectiu principal connectar productores emergents amb productores consolidades, com ja s'ha recordat aquí dalt. Perquè el coneixement viatgi en ambdues direccions assolint l'excel·lència dels projectes. Aquesta és una incubadora per productores amb projecte. Durant aquests 11 anys,
Hem connectat, com ja s'ha recordat, 268 productores, s'han maridat 149 projectes i 11 produccions a l'incubadora han aconseguit produir-se, incloent-hi 3 llargmetratges, 4 curtmetratges, 3 documentals i una sèrie. Aquests que acabo d'anomenar són els casos PMP quantificats amb produccions finalitzades, però a més, hi ha altres objectius que s'han assolit amb èxit i que no es poden quantificar. Per exemple, l'impacte que ha tingut la incubadora a l'hora de fer créixer els projectes o de generar una potent xarxa de connexions dins del sector audiovisual. Fruit d'aquesta xarxa de connexions, enguany comptem amb 3 taules d'experts, 2 amb professionals del 3CAT, ficció i documentals, i una per a la capacitació de productores. Ara, a continuació, us presentarem els testimonis de diverses edicions que ens explicaran què ha significat per ells el seu pas per aquesta incubadora, pel PMP. Demano, doncs, primer que pugin a l'escenari Simón Lorenzo i Marc Chica per parlar-nos de la història desconeguda. Moltes gràcies. Hola, benvinguts. L'encens no funciona. Tens tota la raó del món. Bon dia, què tal? Doncs res, venim a parlar de La història desconeguda, que és un documental que va passar per aquí ara fa 2 edicions. Vam tenir la mentoria amb el Marc Chica i res, explica'ns una mica què tal la teva experiència com a mentor. Bueno, no, a veure, com a mentor, sobretot, a veure, els que ja ho coneixeu, no hi ha res nou, però pels que sigueu nous, jo crec que el més important de la mentoria, com a mínim des del meu punt de vista, no és tant que el productor que teniu davant entri en el projecte, que no ha sigut el cas, sinó que us ajudi a, amb les fonts de coneixement que tingui al seu abast, bones o dolentes, que us ajudi a tirar-lo endavant, que us doni consells, que us obri una miqueta el punt de vista que teniu de com aixecar el projecte, com portar-lo, com encarar-lo, com finançar-lo, no sé, hi ha moltes coses que us poden ajudar i crec que aquest és el valor més important. Pot haver-hi el cas que el productor entri en el projecte, pot haver el cas que no. Jo no em capficaria en que el productor entri, jo personalment. Crec que és més interessant en aquesta sessió que us donin coneixement, que a més és que és coneixement gratuït, diguem-ne, i molt valuós, i que això us ajudi a tirar endavant. En aquest cas és el que vam fer en aquesta mentoria i crec que també és més interessant que expliquis tu com ho vas viure aquesta aportació de coneixement o de no coneixement i com et va ajudar. Sí, una de les coses que m'agradaria posar en valor és com la dinàmica d'entrar en contacte amb una persona que a la vegada està en contacte amb moltes altres persones. Vull dir, nosaltres que som uns productors emergents, a vegades ens veiem absolutament perduts. Vull dir, whatsapps de les 4 de la matinada a ell de no poder dormir per voler entregar una cosa, un fons o el que sigui. I teníem com una espècie d'oracle que ens anava ajudant en la mesura de lo possible, però no només ell, sinó després ens van passar el contacte del David Ciurana, també que ens va ajudar. Vull dir, entres en tota una xarxa que normalment els productors estem força sols, no? I hi ha com aquesta voluntat de crear connexions i és una de les coses que et salven el cul, bàsicament. He dit cul, no? Sí. Jo el que recordo molt de vosaltres quan vam començar a parlar aquí era que veníeu amb una idea molt, no vull dir tancada, però molt establerta de, és que això ja ho tenim així i no hi ha més opcions. I crec que la primera feina va ser com, no, espera, que aquí hi ha un camp molt gran per córrer. Correcte, sí. Nosaltres veníem amb la història desconeguda, per qui no coneixeu el documental, és la història dels 100 anys de rugbi a Catalunya, que va ser la porta d'entrada del rugbi a la península Ibèrica i té una història molt llarga i molt rica i que es van barrejant amb la història d'Espanya i Catalunya. És un documental molt interessant
I nosaltres veníem ja amb el suport de la Federació Catalana de Rugby, que com complia 100 anys tenia una partida pressupostària molt petitona que volia invertir en fer alguna cosa per celebrar aquest centenari. A partir d'aquí doncs, ens van presentar 3CAT, que també estan per aquí, coproducció, ens van donar drets d'antena, la xarxa, que també va ser la xarxa va ser un gran recolzament. Llavors, quan vam arribar aquí a reunir-nos amb el Marc, ja teníem aquest plantell. 3CAT, la xarxa i Federació Catalana. Això deixava un gap enorme, però clar, nosaltres amb l'ímpetu de voler-ho fer ja, volíem tirar endavant amb 4 canyes i unes espardenyes si calia, i llavors ho teníem tot molt de forma vehement, quasi, amb moltes ganes de posar-nos a rodar i fer-ho ja. I llavors el Marc també ens va ajudar anem a jugar de forma professional, ja s'ha acabat una mica com l'amaterisme de tirar cap endavant, que està molt bé, però acabes molt cremat. I llavors això ens va ajudar força a crear una estructura suficient com per no morir en l'intent de produir un documental. Sí, és una dinàmica que trobem molt sovint a la nostra indústria, sobretot amb la gent que és emergent. Hi ha molt aquestes ganes de tirar, el projecte és teu, a mi també m'ha passat. Vols que surti ja, tenim una mica d'això, si ens apretem el cinturó d'aquí i d'allà, això ho traurem i ho farem. I a mi que el missatge era com, espera. El millor a vegades és jugar totes les cartes, si després no surten, no han sortit i ja hi haurà un plan B, però que el plan B no sigui el plan A. O sigui, anem a intentar jugar totes les cartes, aneu a intentar aixecar totes les fonts de finançament possibles, havides i por haver, que estan al vostre abast, des d'ICEC fins a incentius fiscals, fins a tot el que es pugui posar per davant. Anem a fer una petita estratègia, un petit pla, i la recomanació sempre és aquesta. A vegades, jo, de lo poquet que sé, la cosa que tinc molt clara és que les prises no són bones. És a dir, voler córrer més del compte per fer-ho i a veure què, normalment surt malament. I a més, quasi tot el que pugui sortir malament sortirà malament, per tant, millor anar sobre segur. Llavors, jo crec que, recomanacions com bàsiques, si necessites tant i no tens tot el presso, no comencis, perquè t'enganxaràs els dits en algun moment de la vida. Intentar minimitzar totes aquestes coses, i va ser una miqueta jo crec que va ser el canvi una miqueta realment en el projecte. Sí, se'm ve al cap la paraula professionalització, no? Poder? Vull dir que estem com molt acostumats, perquè és un sector molt precaritzat, a tirar cap endavant, caigui, i a fer-ho tot. Aquesta visió de professionalització del rodatge, de la producció, de la postproducció, tot això, clar, comporta un sentar-se a pensar i a crear una estratègia i una manera de com enfocar les coses que si vas amb tota l'energia i l'amor del món pel que fas, no ho veus a vegades, no? I és això, professionalització, no? Sí, crec que és potser l'element més important a destacar. I que també crec que hi ha un punt de responsabilitat, no vull criticar res, però sí que hi ha un punt de responsabilitat en el moment en què, per exemple, t'ha entrat una televisió pública, per exemple, o t'ha entrat un ens que està posant un finançament. Jo crec que hi ha un punt de responsabilitat d'intentar aixecar el màxim finançament possible per fer-ho també el màxim professional possible, que a vegades dius, jo això amb un pal i una espardenya potser ho puc tirar endavant. Sí i no, perquè després t'has de veure uns estàndards de qualitat d'una televisió pública, per exemple, o de qualsevol altre tipus de compromís que puguis arribar a tenir. I crec que això és important tenir-ho en compte. Llavors, el primer missatge és calma, a poc i bona lletra, que hi ha moltes possibles de tirar-ho endavant molt millor. Sí. Si algú té alguna pregunta, m'agradaria que no parléssim només nosaltres dos. O ja estem fora de temps? Doncs us ensenyem el tràiler del documental. És veritat, el tràiler. El podeu trobar a 3CAT, el podeu trobar a la xarxa. Bueno, el rugby és complicat a nivell de reglament, però és molt fàcil entendre el que passa. Uns tios es foten hòsties per una pilota per arribar a l'altra banda. És molt fàcil, això. Hay que ser medio masoca para jugar a esto.
defensar un company d'equip amb el teu cos perquè no li donin a ell, ostres, això et fa compartir d'una manera que potser un altre esport no t'ho dona. Moral i emocionalment estem acostumats a patir i sabem l'esforç que suposa un pas endavant. Per mi el rugby és vida. I sempre penso és un bon lloc per estar amb gent de rugby. Està guapíssim el documental, us recomano a tots que el veieu. És una passada, et donen ganes de posar-te a jugar al rugby. Endavant. Sí. Bueno, doncs ja estem aquí. Doncs moltíssimes gràcies, Simón Lorenzo Marchica, per parlar-nos de la història desconeguda. Moltes gràcies. I tot seguit, demano que pugin a l'escenari en Daniel Sarramona i en Miquel Romans, que ens parlaran del túnel de Montclar. Moltes gràcies. Endavant. Bon dia a tots. Hola. Hola, ara no? Bueno, pues encantats. Jo sóc el Daniel Sarramona, el creador i el director del túnel de Montclar. I bueno, és un projecte en el qual també hi ha la Berta Lacruz, que avui no ha pogut venir, és la productora executiva, que bueno, va néixer pràcticament en conjunt amb ella. És una productora de Lleida, petita, i amb ella vam, des del primer moment, molt content perquè es va unir al projecte, va voler participar-hi, però clar, nosaltres ens faltava una mica el que comentaven ara els companys, saber aquest punt de com poder fer tot el procés, professionalitzar-lo i fer-lo el màxim de bé possible. I a partir d'aquí, entre reescriptures, reunions, ens vam presentar a diversos festivals, entre ells el Galacticat, d'on el Ramon Butxaca és el director. I allí, amb l'oportunitat de parlar amb més productores i tal, la veritat que molt contents perquè et donen una altra visió. Sempre és important escoltar a la gent, encara que no es quedin al teu projecte o els sembli que no està bé, sempre et donen com molts tips per poder-lo avançar i poder-lo fer evolucionar. I allí va ser justament quan el Ramon ens va aconsellar venir aquí, i aquí ens vam presentar l'any passat amb la Berta per donar aquest pas més i la veritat que molt contents perquè vam coincidir amb el Miquel, el nostre mentor, i a partir d'aquí la veritat és que vam donar com aquest pas endavant, vam ficar una marxa més al projecte i el Miquel avui en dia també hi està involucrat. Sí, exacte. De fet, vull agrair sobretot a la Marta i a la gent de PAC també que van fer un matching molt des del principi i van saber encertar amb el projecte. El túnel de Montclar és un drama històric que parla d'un fet molt important a la història de Catalunya, que és la construcció dels canals d'Urgell, i que és un tema una mica desconegut i per tant ja des del principi a mi el projecte em va dir alguna cosa. I després vaig trobar el Daniel i vaig trobar la Berta que estaven amb molta motivació i llavors ja va ser com un encaix molt natural. Vam començar amb la mentoria però ha acabat sent un cas d'èxit, per això estem aquí, perquè l'hem rodat una part gràcies al finançament que hem trobat sobretot al territori de Lleida, a partir de fundacions i ajuntaments. Estem ara pendents de la Diputació, que és el que ens permetrà acabar el curtmetratge a principis d'any. Em sembla que tenim previst febrer, març acabar-lo. I per tant, molt content d'acompanyar-los, sobretot d'intentar aportar també el que he pogut des de la meva humilitat amb ells. I jo crec que és la gràcia que ja s'ha dit d'aquí del PMP, que una mica estem en un sector que canvia molt, que és molt canviant i que per tant tant els sèniors o la gent més experimentada poden ensenyar als emergents o als joves, però els joves també poden molt ensenyar als sèniors. De fet, estem en permanent emergència, sempre som emergents. És un sector que el bonic és que som professors i alumnes a la vegada i que moltes vegades
vas en un laboratori a fer de jurat i escoltar projectes, i altres estàs fent tu el pitch, no? Sempre estàs a l'altra banda, no? I jo crec que aquesta condició d'emergent sempre hi és, no? I per tant em sembla molt interessant que es puguin fer aquestes trobades i que puguin sortir endavant els projectes, no? No sé si vols dir alguna cosa o posem el vídeo o ens hem deixat res? No, que simplement això, que molt content amb la mentoria del Miquel, que la veritat que ens va ajudar moltíssim tant el primer dia com les properes reunions fins que finalment es va unir el projecte, i també molt content d'haver ja rodat i poder ensenyar una petita part del curtmetratge. De fet, afegir això que vau començar amb la idea de que fos un llargmetratge, perquè de fet la història dona per fer un llargmetratge, però vam dir fem primer un curt, adaptem el curt, anem a poc i així potser es converteix en un projecte més llarg. Exacte, sí. Vale, doncs si voleu posar el vídeo, com vulgueu. És un petit tastet, hem muntat algunes imatges i ja et dic, falta una segona part per fer. A la meva mare. 1000 pams sota terra, mare, que em trobo ficat. Aquí em tenen tancat. Se m'obliga a fenyejar, dia i nit sense parar, fins a complir condemna. Amb una corda amarrat, d'aquest món me despedeixo. M'abandono a un profund pou, fins a arribar a una mina, on l'home allí no atina. Doncs el curtmetratge tracta d'això, sobre una història que està basada en fets reals, en el que uns presoners van haver de construir un túnel per donar pas a el que avui en dia es coneix com el Canal d'Urgell i portar l'aigua a les terres de Lleida, en el que en aquell moment era un desert, i gràcies a aquesta construcció en la qual aquestes persones van estar obligades al 1860, 50-60, a treballar-hi, i moltíssims van morir, doncs gràcies a aquestes persones de les quals no se'n parla, avui Lleida és una mica el que és, tota la pagesia i totes les persones que en viuen de la terra, els hi deuen molt a aquestes persones que van morir i van quedar una mica oblidades. Molt bé, doncs moltes gràcies Daniel Serramona i Miquel Romans pel túnel de Montclar. Moltes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Aleshores, ara demano que pugin a l'escenari, si us plau, Arida Gispert i Eva Fontanals, per parlar de Daniel Cardona, el nostre irlandès. Moltes gràcies. Endavant. Hola, buenas. Hem pujat dos perquè vam ser dos mentors.
dos mentors per a aquest projecte. De fet, a mi em va enxampar que Clara era la presidenta de l'associació, amb la qual tenia moltíssima feina, i a sobre em van nomenar presidenta de la Federació Espanyola de Productors Independents, amb la qual va haver un moment que vaig col·lapsar i vaig demanar ajut al Josep Pérez perquè m'ajudés a fer la mentoria dels Cric Crac. Ara us explica ell com està el projecte ara. Jo soc Eric de Gispert, membre de la productora Cric Crac, que vam participar l'any passat al PMP, i venim amb el projecte de Daniel Cardona, és un biòpic històric, i després de tot el procés, i és una cosa que ja ve de lluny, vull dir que ja portem uns anyets treballant-hi, però ara mateix el projecte ha aconseguit la coproducció de Films de l'Orient amb la Sandra Forn, que s'ha unit al projecte, i això també ens dona força i experiència, que era una cosa que també com a productora emergent necessitàvem o ens dona seguretat a l'hora d'anar amb el projecte. A partir de tot això també hem aconseguit una coproducció amb el País Basc, amb la productora Maluta Films, que també era, la part de la història toca una miqueta les connexions del catalanisme de principis de segle, el separatisme i tal, amb el País Basc. I ara mateix també vam aconseguir el 2024 l'ajuda de desenvolupament de l'ICEC, cosa que també ens ha sigut un molt bon impuls per poder tirar endavant tot aquest procés en el que hem estat immersos i encara estem allà una miqueta, però finalitzant una mica el desenvolupament i començant ja amb ganes de començar amb la producció, que és un procés bastant dur perquè portem molt de temps treballant-hi. Però estem molt contents, hem participat al PMP, al DOCS, al Cerdanya i, sí, sobretot, hem aconseguit també el suport de 3CAT, que tenim el compromís de... Vam anar a una de les seves convocatòries de coproducció i els hi va interessar el projecte i ja estem intentant picar tota la pedra possible per aconseguir el finançament, que al final és un procés bastant complex i llarg, però contents de poder estar avui aquí explicant que estem en aquest punt i a veure si aconseguim continuar tirant endavant el projecte i que sigui un cas d'èxit. En aquest sentit, la Eva, sí que he de donar les gràcies a l'Eva i al Josep perquè han sigut uns mentors fantàstics i a més tenen una energia, sobretot la Eva és una lluitadora nata també i ens ha encoratjat també a lluitar pel projecte d'una manera important, que això en un mentor s'agraeix molt, la veritat. Jo em vaig trobar amb aquest projecte, que era un projecte fantàstic, perquè el Cardona és una figura històrica plena de llums i ombres, molt interessant, i ells portaven molts anys treballant a nivell de guió, a nivell de recerca, tenien un accés molt bo, tenien molts bons personatges, arxiu, tenien de tot, però la seva productora no havia fet mai continguts d'aquest estil, sinó que s'havia concentrat en altres àrees de negoci i per tant no estaven en absolut acostumats a lo que és el recorregut que ha de fer una productora per finançar els seus projectes, com vol fer un contingut per la televisió o pel cinema. D'això no sabien res, pràcticament. No. Estàvem allà entrant i amb tu i amb el Josep hem anat coneixent una mica com treballar el pressupost, com tenir una estratègia una mica de finançament i anar veient d'on es pot anar cercant i tal. En aquesta qüestió el Josep també és expert en en aconseguir finançament de petits llocs i al final tot suma, vull dir que en aquest sentit ha sigut perfecte. Sí, i de fet la primera vegada que ens trobem, que va ser aquí al PMP de l'any passat, em comencen a explicar i me'ls miro i penso, ai mare meva. Perquè clar, a nivell de contingut molt bé, tenien el contingut molt treballat, però no coneixien absolutament res d'aquesta indústria. I és un sector, una indústria que és molt difícil. Si no coneixes com es financen els projectes, els productors que estan molt avasats a vegades triguen fins a 3 anys o 3 anys i mig en finançar el seu projecte, amb la qual els altres que arriben de nou, si no ho saben, poden estar mitja vida i no finançar-lo i no aconseguir tirar endavant, o fer el que els passa a molts productors amb el tema de documentals, que roden,
fan una pel·lícula i al final no tenen tele, no tenen subvencions, ho han fet a pols i és l'última que fan, pràcticament. Sí, això és el que ens ha passat ja diverses vegades nosaltres amb projectes propis, perquè sempre intentem tirar projectes propis endavant i costa. I en aquest sentit, sí, molts cops el que deien abans altres companys, que tires endavant però després, ostres, et fa falta l'altre per poder fer difusió dels projectes i tot això. Sí, llavors jo vaig començar amb les grans línies i després va haver-hi un moment que em vaig ofegar perquè tenia moltíssima feina i llavors vaig contactar amb el Josep, perquè el Josep ha fet molts documentals per si mateix i tenia la bona paciència d'aterrar tots els detalls, perquè a més, clar, és tot un coneixement, que no només són grans línies, sinó que has d'entrar des de com es fa un pressupost, com es fa un pla de finançament, com presentes una convocatòria, o sigui, hi ha molt d'ofici en això que fem. Sí, total. Al final, amb el Josep també vam fer una feina ja no d'última hora, però allà com apretant i el Josep donant-nos consells de com acabar d'ajustar el pla de finançament, el pressupost i quines coses tenir en compte. Sí, perquè hi havia com dos elements, jo diria. Hi havia molta feina de recerca, però calia convertir-ho en un projecte, en un guió, en un arc narratiu, en un projecte per presentar, perquè hi havia molta informació que sobrava i em faltava alguna altra. I després calia decidir com seria aquest documental, perquè el tema és que estaven en un terme mitjà entre televisiu i cinematogràfic, perquè sabeu que aquí nosaltres decidim per un tema pressupostari més que a vegades per un tema narratiu, quan en realitat el que determina que sigui cinematogràfic o televisiu és si el planaràs de Talking Heads o no. I vosaltres estàveu pressupostàriament, podíeu baixar una mica i convertir-lo en televisiu o decidir-vos, i comptant que teníeu motion graphics i tota una sèrie d'elements que el podien portar un pas endavant, al final va ser optar per créixer. Però això calia rumiar-ho d'inici, ja des del principi, i llavors si escollies aquesta via necessitaves un partner amb un cert track per poder-te presentar aquest tipus d'ajudes, necessitaves un distribuïdor, coses al final, tenir una estratègia clara, que és el que va caler. Sí, i de fet aquest pas que comentes ha estat un pas allò que ens va remoure i que realment una mica aquesta part d'experiència també i de dir, podem anar més enllà o no, vull dir, al final és una qüestió d'agafar les rendes i agafar seguretat. Crec que se'ns ha passat el temps. No, estic la regidora que dic. Però bueno, en tot cas, agrair-vos molt l'oportunitat de tirar endavant i molt contents d'haver treballat amb vosaltres. Moltes gràcies, Eric, Eva i Josep. Moltes gràcies a la Eva i al PMP i a la PAC sobretot per donar suport a les productores independents i de vegades de petit format que realment costa fer-se un lloc en la indústria i tirar aquests projectes endavant. I això, felicitar-los per les iniciatives i moltes gràcies a tots. Gràcies. Bé, i tot seguit demano que pugin a l'escenari, si us plau, Sandra Forn dels Films de l'Orient i Ramon Butxaca del Galacticat. Ells dos ens parlaran d'allò que anomenem l'impacte PMP. Moltes gràcies. Hola. Va, no? Sí. Jo m'he vingut amb una xuleta, perdoneu, però és que si no se m'oblidarà. Jo m'ho he escrit tot, però com que veig que ningú ho llegeix, doncs tampoc llegiré. Jo soc Ramon Butxaca i vinc en representació de Projecció, que aprofito per dir-vos que aquí fora teniu una taula amb uns quants catàlegs de Projecció, que és aquesta oficina de promoció audiovisual de Lleida, i són per vosaltres, qui estigui interessat que l'agafi, i després a l'esmorzar serem allà per parlar del que vulgueu. I també vinc en representació d'altres tres coses, o dues coses, per explicar-vos que estan unides, encara que potser podria semblar que no fos així.
Vinc en representació del Galacticat, del Festival Galacticat de Tàrrega, de la trobada de talents, que és el laboratori del festival, de projecció, i també vull explicar la relació amb el PMP. Llavors, tot plegat neix d'un objectiu que és empoderar el territori. Empoderar el territori a través de l'audiovisual. Llavors, nosaltres vam començar a treballar al Galacticat, al Festival Galacticat fa 7 o 8 anys, que va néixer com un festival de cinema fantàstic i ha acabat sent un certament generalista que el que ha fet ha sigut ser un punt de connexió, un punt de treball, de creació de comunitat amb tot el talent de Ponent. Llavors, el que sí que vam començar a veure amb el festival va ser el que feia PAC aquí, el que estava fent PAC amb el PMP, que és aquest cas que tots ja coneixem, de posar en contacte productors novells amb productors experts, diguéssim, i ajudar aquests productors novells emergents a tirar endavant els seus projectes. I és el que volíem fer també amb la trobada de talents. Llavors, bàsicament, vam parlar amb la Marta Forn, li van demanar el seu suport, la seva ajuda per aixecar la trobada de talents d'una manera que pogués servir el talent de Ponent per aixecar els seus projectes, i el que vam fer va ser consolidar amb aquests 4 o 5 anys de la trobada de talents aquest laboratori que el que fa és, amb l'ajuda també amb la col·laboració de molts productors de la PAC, que veniu gràcies l'any que ve, potser és el novembre, ja aneu apuntant dates, doncs aixecar aquests projectes. Un cas que hem vist abans era el del Daniel Serramona, però cada any surten 3 o 4 projectes que troben productor, troben un acompanyant, el que dèiem abans, troben aquesta connexió per tirar endavant els seus projectes, ja sigui des de la coproducció o des de la col·laboració, com hem vist abans amb el Marc i amb l'altre company. Aquesta feina ha tingut un impacte real. Hem acabat connectant el talent del territori, fent que el talent del territori creixés i també s'empoderés, connectant-lo amb la resta de talent de Catalunya, i això ens ha portat a crear de forma natural Ponent Acció, que és aquesta oficina que us dèiem de promoció de l'audiovisual, que no és només una Film Commission, que també, però és més. Té accions de formació i té accions que van encaminades a empoderar i a aconseguir que el talent de Ponent pugui créixer. Jo només volia acabar dient que si no hagués sigut pel PMP i PAC, probablement cap d'aquestes 3 coses hagués acabat sent el que és, i per tant la feina que ha fet el PMP des de PAC i des de Festival de Sitges és molt important. I res, donar les gràcies. Perdó, la relació amb la Sandra. No. És que des del començament la Sandra és una d'aquestes mentores que ha vingut a la trobada de talents del Galacticat des del començament, cada any, i ara, a més, també estem fent aquestes mentories de forma professional a través de Ponent Acció amb els professionals de Lleida. Sí que, faig un apunt de les mentories que proposa el Ramon, que són les mentories col·laboratives, que han estat a diferents festivals de territori, una mica ajudant a definir projectes dintre del marc del que es podia fer, que trobo que ha sigut bastant interessant. Jo aprofito, m'he vingut amb la xuleta perquè no em voldria deixar ningú, i com que això era una mica explicar quin és l'impacte del PMP, jo us puc explicar la meva experiència que estic des del principi del PMP. Llavors, per exemple, els 3 primers anys vaig ser mentora, el primer any amb el Pol i el col·lectiu de Fergat, que en aquest temps hem seguit col·laborant, hem fet ja 3 curtmetratges, i ara ja estem preparant el primer llargmetratge del Pol, que a més el farem en coproducció amb Vivir Rodando i també amb Forest Films, que també estan per aquí. És a dir, que ja hem començat la xarxa. El meu segon mentoritzat va ser el Miquel, el que s'acaba de presentar. Vull dir que amb ell vam fer un curt, vam fer la seva pel·li i després ella va sol, ja ho veieu. És a dir, ara ella és mentor. Vull dir que això és el cicle de la vida que es va tancant. Els meus tercers mentoritzats van ser 15L, que és una productora superinteressant que fa uns projectes molt xulos, van pel món, vull dir que no tenen cap problema. I després es passar a estar dintre de la comissió de selecció de projectes. Llavors, tots els vostres projectes han passat per les meves mans. Llavors, conec
potser no us conec per la cara perquè sóc molt desastre i no reconec a la gent, però si em dieu soc del projecte tal, em sona. L'he llegit, sé que no sé què, els he lluitat, els he vigilat i soc com una mare ja protectora que em fa superil·lusió quan veig una llista del 3CAT, de l'ICEC, de l'ICA, que veig allà de aquest ha sortit, que aquest va passar per la incubadora. Vull dir que aquesta part també la tenim. Hi ha altres projectes que me'ls he quedat jo perquè m'han arribat naturalment per la meva producció. No sé, tinc, per exemple, La casa del davant de l'Anna, que ja estem voltant por ahí. La intensa de la Ida, que està per aquí. El Daniel Cardona, que l'han presentat abans. Vull dir que al final acabo assumint una quantitat de coses. Llavors, el que us vull dir és que aquesta xarxa el que ha creat és molta xarxa de col·laboració entre els que sou nous, els que estem allà. Llavors, aquí han sortit moltes altres iniciatives. És a dir, jo què sé, amb el Ramon, el Nena Beata de la Marina, que és un curtmetratge en octubre, que és la primera iniciativa que surt entre Ponent i, a part del túnel de Montclar. Casus Belli, que l'he fet amb l'Eta Antoja. Metacícliques, que és un curtmetratge de Ral de Bol amb la Queralt, que va estar l'any passat, que aquest any ha guanyat el Premi Biznaga de Plata a Màlaga. Vull dir, és que realment, i me n'estic deixant, jo només es dic als que... Ja m'he passat? Corto. Però després he tingut col·laboracions amb molts de vosaltres, no sé, amb el Xavier, amb la Eva, amb l'Alfonsi. És que realment entrar en el PVP i a la PAC és com entrar, no dic com una manada, és com entrar en una família amb la que t'ajudarà, podràs trobar a on preguntar, a on anar. Llavors, penso que jo em trobo moltes vegades que al final no puc entrar tot perquè és impossible, però moltes vegades em trobo assessorant o perquè algú em ve i em pregunta i això s'acaba convertint en alguna cosa que crec que és molt propi de PAC. Penseu com és com un banc de peixos. Vosaltres els veieu i aquí us veieu tots desorganitzats i no hi ha... Sembla com molt desorganitzats, però en el fons tenim tots un propòsit i anem tots a una i anem tots a aconseguir tirar endavant els nostres projectes i per això ens necessitem de tots. Llavors penso que d'alguna manera els que esteu aquí per començar penseu que sou el proper relleu, és a dir, que heu de liderar vosaltres i heu de començar a portar els vostres projectes al següent nivell i entre tots farem indústria, però és que és el que volem, vull dir que necessiteu formar-vos ràpid i ja, que és que hi ha moltes històries, hi ha molts projectes i no tots arribem a tot, és a dir, hi ha moltes històries per explicar i en plan, vinga, todos a hacerse productores ja, ràpido, que és que amb el Ramon ens ha passat, és a dir, a les mentories col·laboratives ens han vingut molts projectes que dius, és que necessitem, és a dir, veniu amb productores, sisplau, veniu amb productora i busquem... Busca un productor. Clar, busquen productors i dius, vale, que em sembla molt bé que busqueu, però vingueu a coproduir amb nosaltres, si oberts estem, però fem-ho entre tots, perquè és que no pot ser. Llavors, res, moltes gràcies i no ho sé, per qui ens trobem. Moltíssimes gràcies, Sandra Forn i Ramon Butxaca, per parlar-nos de l'impacte PMP. Bé, moltes gràcies a tots els que heu pujat dalt de l'escenari per les vostres aportacions, els vostres testimonis, que estic segur han estat molt interessants. A continuació, m'agradaria repassar amb tots vosaltres algunes de les dades d'aquesta edició número 11. A la convocatòria d'enguany s'han presentat 63 projectes, el 43% dels quals han estat liderats per dones i el 57% per homes. Encara hi ha molta feina a fer per assolir la paritat. Pel que fa a l'origen geogràfic, el 69% dels projectes provenen de productores de Catalunya. El llargmetratge ha estat el format més presentat, amb un 50% dels projectes, seguit dels documentals, 29%, els curtmetratges, un 11%, i finalment les sèries amb un 10%. Aquest any, un 24% dels projectes rebuts són de gènere fantàstic o terror, mentre que el 76% restants són d'altres gèneres molt variats.
Dels 63 projectes presentats en aquesta convocatòria, el comitè de selecció, que ha estat format per Sandra Forn, Norbert Llaràs i Anna Moragriega, han triat 17 projectes. Així doncs, en aquesta edició d'enguany, que és l'edició amb més documentals seleccionats, amb un total de 6 llargmetratges de ficció, 7 llargmetratges documentals, 3 curtmetratges, 1 documental per a la televisió. Aquesta edició, deia, del Producers Meet Producers 2025 té 3 objectius clau que ens agradaria molt compartir amb tots vosaltres. El primer objectiu seria l'enfortir la comunitat emergent de productors arreu de Catalunya. Per fer-ho, hem comptat amb 4 persones ambaixadores encarregades de preescriure i dinamitzar les productores més enllà de Barcelona. Els 4 ambaixadors territorials han estat a Tarragona, en David Aymeric, d'AIE Produccions, amb una menció especial al suport del FICCAT i el REC de Tarragona. No veig el David, però bé, no sé on és. No. Ok. A Girona, la Carla Sobirana, del Push Lab. A Lleida, en Ramon Butxaca, d'en Galacticat, que l'hem tingut aquí dalt, vinculat a la tercera trobada de talent del Festival Internacional de Cinema de Tàrrega i Ponent. I a Barcelona, l'Elisabet Prandi, de Fimro Films i del CIDAP, al Centre Internacional de Desenvolupament Audiovisual del Pedraforca. El 20% dels projectes presentats són fora de la demarcació de Barcelona. Dels 17 projectes seleccionats, el 17% corresponen a Tarragona, el 12% a Lleida i el 6% a Girona. El segon objectiu de l'edició d'enguany ha estat consolidar i treballar un circuit de projectes amb excel·lència que connecti projectes catalans amb laboratoris i incubadores de diferents territoris. D'aquesta forma, optimitzem l'eficiència, l'experiència, les connexions, generant un doble cercle de valor, l'excel·lència dels projectes i l'aprofitament de recursos. I el tercer objectiu seria el de fomentar projectes en versió original catalana, posant el focus novament en el talent català en producció i en les empreses que hi ha al darrere. I ara, ja sense més dilació, passem a l'entrega de premis. Com ja és tradició, en els darrers anys, el Comitè de Selecció de Producers Meet Producers ha atorgat el Premi Dossier i els responsables del Festival d'A han concedit el Premi d'A Film Festival. En primer lloc, farem entrega del Premi Dossier. Aquest guardó és un reconeixement al millor dossier presentat en aquesta convocatòria. A més del Premi Dossier enguany, el comitè ha decidit atorgar un accèssit. Convido, doncs, a Marta Forn, directora del PMP, a pujar a l'escenari per lliurar els premis. Molt bé. El Premi Dossier enguany ha estat atorgat al projecte Clàusula, de la productora Vespre Films. Com a reconeixement, obtindrà un any de pertinença a la PAC, Productors Audiovisuals de Catalunya, i un obsequi de l'Ajuntament de Sitges. Demano, doncs, en Sergi Páez i l'Àlex Ganser que pugin a l'escenari per recollir el premi, si us plau. Ara us llegiré les raons que han donat el jurat per atorgar aquest premi. Es tracta d'un dossier amb una proposta visual clara i ben definida des del primer moment gràcies a un mood board inicial que introdueix amb força el to i l'univers de la pel·lícula. Els referents escollits serveixen per concretar aspectes clau del relat i les nostres intencions de la productora són especialment rellevants, aporten profunditat i resulten essencials per entendre quin tipus de pel·lícula es proposa. Ara, si us plau, procedim a fer la foto dels premiats i els guanyadors, si ho volen, ens poden adreçar unes breus paraules. Moltes gràcies.
Si voleu dir algunes paraules, agafeu el micro i endavant. Moltes gràcies pel premi. No ens ho esperàvem, estàvem enviant un WhatsApp mentre ho mencionàvem perquè... I moltes gràcies per l'oportunitat d'estar aquí. Sempre és un plaer tornar a Sitges i enguany al PMP. Ens veiem per aquí i ens dirigim algunes paraules després. Fem una miqueta de sinergia. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Ara passem a l'Accèssit, que ha estat atorgat al projecte El Crim, de la productora Naiox Films, obtenint 6 mesos de pertinença a PAC. Demano, si us plau, als representants del projecte que pugin a l'escenari per tal de recollir el premi. Si us plau. L'Accèssit ha estat atorgat car, segons diu el jurat, es tracta d'un dossier que destaca per la coherència entre contingut i proposta visual amb maquetació inspirada en la premsa local d'època, que integra textos i imatges amb sensibilitat i intenció narrativa. El projecte recupera un episodi oblidat d'un petit poble de Lleida i l'actualitza per demostrar que el true crime també es pot abordar des del territori i amb una forta càrrega emocional. Ara procedirem a fer la foto dels premiats i els guanyadors, després, si ho voleu, ens podeu adreçar unes paraules. Moltes gràcies.